Quantes vegades t'has preguntat «I si em compro un mòbil nou? Quin esforç financer he de fer?» Per poder tenir un mòbil nou, necessito tenir en compte els meus ingressos, les meves despeses i la meva capacitat d'estalvi. I, un cop analitzada la situació, prendre la decisió. És cert que algunes vegades, per tal de poder fer una despesa important, com ara la compra d'una casa o d'un cotxe, podem decidir demanar un préstec a una entitat financera. Però cal tenir en compte que aquestes entitats ens reclamaran al final del procés més diners dels que hem demanat. És el que s'anomena interès de devolució. Podrem fer front als pagaments que cada mes se'ns reclamaran? Recorda el que deia Benjamin Franklin. Cal tenir en compte les petites despeses. Un petit forat pot enfonsar a un gran vaixell.